el Puigmal. Aquest cop des de la seva cara sud. Hem sortit del Corral Blanc, Collet de les Barraques, Pla de les Torres, Roc Groc, i deixant a la nostra dreta la Coma de Borrut, hem anat a buscar el camí que ve des de Fontalba passant pel cim de la Dou i hem seguit la carena fins al Puigmal. Per baixar seguirem la carena sud-oest cap al tossal del Pas dels Lladres i un cop passat el Pas dels Lladres seguirem per la Serra Vacarissa fins a l'inici. Des de Planoles hem pujat al refugi Corral Blanc i al final de la pista hem deixat el cotxe. No és que ens hi posem gaire d'hora, avui. Hem deixat el cotxe aquí al pàrquing del final de la pista, fins on es pot anar, i ara agafem aquest camí en direcció cap al Puigmal. Avui deixarem les indicacions del Puigmal i anirem cap a Núria, aviam si pugem per la carena de la Dou. Tornem a agafar el GR que havíem deixat allà a la pista asfaltada, que anava fins al coll, i ara ja seguim el GR en direcció a Núria. Allà tenim la carena del cim d'Ou i al fons el Torreneules, la Coma del Clot, els Pastuïra i el Balandrau. I aquí tenim el Puigmal. Som a l'anomenat Camí dels Ventolanesos, que va des de Barraques, on acabem de passar, fins a Núria. Pel mig d'aquests magnífics avets podem veure clarament el nostre objectiu, el Puigmal, i per on pujarem, el petit esperó de Roc Groc i el llom que porta a la carena que ve de Fontalba i puja fins al cim. Seguim el GR a buscar la Coma. Aquí tenim les aigües que baixen del Puigmal. Finalment hem decidit que no anirem cap al cim de la Dou, sinó que intentarem pujar directament per aquest llom que tenim aquí davant. En lloc de girar de la dreta per anar a buscar el cim de la Dou, agafarem aquest senderó i tirarem amunt. Si agaféssim aquest camí en l'altre sentit, aniríem al final d'aquesta coma, o sigui, al Pas dels Lladres. I en lloc d'això agafarem aquest senderó cap amunt a buscar si trobem alguna via que ens pugi cap aquí dalt, al Roc Groc. Mirant enrere podem veure el camí per on hem vingut, el Collet de les Barraques, el Roc Blanc, el Pla de les Torres i cap aquí on estem pujant. Passem per aquest petit esperó anomenat Roc Groc, suposo pel color de les seves pedres, i seguim avançant cap amunt. Per aquí no hi ha cap mena de senyals, ni marques, ni gairebé camí. L'única mena de senderons que trobem suposo que són dels animals, com aquest grup d'isards que veiem allà davant. Allà al fons, per darrere el Collet de les Barraques, podem veure el Montgrony. Emperadora, el petitó. I la pedra picada. Ara ja només és qüestió d'anar seguint aquest llom, mentre per la nostra dreta ja ve el llom que ve de Fontalba i el cim de la Dou. Aquí tenim la carena que ve de Fontalba i darrere seu el Balandrau, els Puigpastúria i aquí treu el nas el Torreneules. I allà tenim el Puigmal. Allà tenim el tossal del Pas dels Lladres i la carena que puja cap al Puigmal, que és per on baixarem. Nosaltres aquí hem empalmat
amb les marques grogues aquestes, que no sé exactament d'on venen, però segur que van, com nosaltres, cap a dalt. Aquí empalmem ja amb el camí que ve de Fontalba, pel cim nou, i agafem el camí fresat. Ens falten 300 metres pel cim del Puigmal. Això que veiem ara és el Tossal del Pas dels Lladres i la Serra Vacarissa, per on baixarem una mica més tard. Ja el tenim aquí. Hem fet la major part del camí sols, però aquí hi ha, com sempre, al Puigmal hi ha molta gent. Ja el tenim, el Puigmal, un dels grans de la Cerdanya i del Ripollès també, naturalment. L'havíem pujat en moltes ocasions, però des de Núria, des d'Er o des d'altres llocs, però mai des de la seva cara sud. Ara som a la seva cara nord i es nota perquè hi ha algunes congestes, tot i la forta calor que fa tots aquests dies. Passem pel Clot de la Pastera i seguim. Allà baix tenim el Lló i a la seva dreta el Puigmal de Segre. Avui hem fet una sortida ben curiosa, ben interessant i força solitària. Només hem trobat gent a partir que hem entrat en el camí fresat que ve de Fontalba i fins al Puigmal. En tot l'altre lloc no hem trobat absolutament a ningú. Anirem seguint la carena per entrevistar aquestes congestes fins al Tossal del Pas dels Lladres. Seguirem avall fins al Pas dels Lladres i llavors ja girarem en direcció sud a buscar la Serra Vacarissa i cap a Planoles.